L'acte d'Esquerra Salou. Primer que tot, bona tarda Salou, bona tarda demòcrates. Benvinguts alcaldes, regidors i diputats del Parlament de Catalunya. Benvinguda la gent de Salou i la gent que ens acompanyeu. Primer que tot, a part de saludar-vos, voldria que entre tots us demanem que féssim un reconeixement als companys tècnics de la Generalitat que la setmana passada van estar detinguts. Us voldria demanar per tots ells un fort aplaudiment pel Josep Maria, per la Natàlia, la Mercè, el Josué, el Lluís, el David. Gent decenta i honesta que treballa per ser el més justa i per construir un nou país. Aprofitant l'ocasió, us volia llegir un petit extracte d'una carta que ens ha fet arribar l'amic Lluís Salvador i el Josep Maria Jové. He triat aquests petits passatges de la carta. Ens diuen, tant Jové com Lluís Salvador, passi el que passi els propers dies, sapigueu que guanyarem. No us enrabieu, no us deixeu provocar. Ens volen enfadats i violents, ferms i compromesos amb la llibertat i amb els drets de tota la ciutadania. I guanyarem perquè tot el que fem no ho fem contra ningú, sinó que ho fem per dignitat, per justícia i per set de llibertat. Una abraçada a tots i a totes. Gràcies. Avui, a setembre del 2017, segle XXI, sembla mentida que estem immersos en un cop d'estat intervinguts i en un estat de setge, a les institucions catalanes i a la ciutadania. Per tant, aquí ja no estem parlant d'independència sí o independència no, sinó que estem parlant de la democràcia, del que és la llibertat d'expressió, de reunió o de la llibertat d'informació. Drets bàsics reconeguts en qualsevol marc legal internacional a la que l'Estat espanyol no en fa ni cas i no acostuma ni a obeir ni a complir, però que creiem i estem segurs que nosaltres, els catalans i les catalanes, estem legitimats. A més, ara resulta que tots plegats, els que sortim al carrer cada any a manifestants, a demanar els nostres drets, les nostres llibertats, amb civisme, amb pau, amb somriures, per mostrar i guanyar els nostres legítims anhels, a defensar les nostres institucions i la nostra gent, ens qualifiquen de tumultuosos i sediciosos. I perdoneu-me aquesta llicència, però ja que estem aquí tants, en tants tumultuosos i sediciosos, no sé si ho veurem mai, m'agradaria a tots plegats fes una foto de tumultuosos i sediciosos, i no diem Lluís ni patata, però podem dir votarem, per exemple. Vinga! Moltes gràcies. En primer lloc, manifestar des d'aquí la nostra admiració i respecte al Parlament de Catalunya, a la Mesa, a la nostra presidenta del Parlament, la Carme Forcadell, diputats i diputades, que heu fet possible el que es van encomanar el mandat democràtic i heu fet, ho esteu fent i ho esteu complint. En segon lloc, també, volem mostrar la nostra admiració als més de 740 alcaldes i alcaldesses d'arreu de Catalunya que, acatant i respectant el mandat democràtic del Parlament, han cedit els locals municipals perquè puguem exercir el nostre dret a vot, perquè puguem exercir el nostre dret a la democràcia. Malauradament, no és el cas de Salou, on sentim els demòcrates d'aquí del poble pena, vergonya i impotència en ser testimonis de com un alcalde, ara, sota les sigles de CiU, no ens ho permet fer amb tota normalitat. Es vol negar el nostre dret a vot, però nosaltres votarem. A més, no en té prou a no cedir els espais per votar, sinó que està intentant, per totes les maneres possibles, evitar que dos dels espais que la Generalitat ha posat a disposició del poble per votar no es puguin obrir. Ell, que es diu constitucionalista, per això està fent tot el possible perquè no puguem votar. Nosaltres, des d'aquí dalt, li demanem al senyor Granados que obri els col·legis electorals, que a Salou també volem votar, i que sàpiga que a pesar seu, a Salou votarem. Perquè la democràcia no mossega, la democràcia és bona per la salut, no passa res, podem votar.
I recordant unes paraules que va dir l'altre dia el president Puigdemont, va dir que això que ens estan fent no ho oblidarem mai. Jo demano als soluencs que demanen que això que ens estan fent, aquí a Salou, d'aquí a poc i quan toqui, que no ho oblidin mai, que se'n recordin del que ens està passant. Hem de reconèixer que aquí a Salou, d'Esquerra Republicana de Catalunya, i defensar el model de país que volem, no és fàcil. Estem en minoria. Però una cosa sí que volem que sapigueu, que els dos regidors que som aquí a Salou, tant jo com el company Marçal Curto, des de l'oposició també defensem el municipi i treballem pel poble com els que més. I que, a més, ho fem amb molta decència, honestedat i transparència. En això potser sí que som majoria absoluta. I una cosa està molt clara, que de nosaltres ningú no en pot sospitar i d'altres ja s'ho trobaran. A Salou també ens trobem que alguns representants de l'unionisme, podem dir Ciutadans i PP, o d'altres que encara no en som, no saben on són, com el PSC, que potser això en Comín ja ens en parlarà una mica, que no es... Riu. Que no es parlin a nosaltres a Salou de fractura social, perquè Salou sempre ha estat un poble, si se'n recordeu, els que portem molts anys aquí, dels anys 60 i 70, aquí va arribar gent de molta gent d'arreu d'Andalusia, de Castella, d'Aragó, i aquí s'han fet grans, i aquí he compartit col·legis i jocs i tal amb gent de tot arreu, i no ens ha passat res. I a més, Salou, i això són dades d'avui, Salou estan vivint tranquil·lament, com a poble acollidor, multicultural i integrador, conviu en harmonia 101 nacionalitats diferents, només. Per tant, aquest és el model i missatge que també des d'Esquerra diem d'integració, d'acolliment i d'inclusió, que és el que també volem i ens agradaria per la nova República Catalana, i que cadascú parli com vulgui i amb l'idioma que vulgui. Aquí tots som benvinguts. Per acabar, no m'allargaré, una cosa que cal agrair molt aquests dies, i això s'ha de reconèixer, que a vegades patíem, és el compromís i el pas endavant que ha fet la joventut del nostre país, als carrers, a les universitats, als instituts, defensant les institucions i la nostra gent. Una cosa ben clara, la república que volem, el país que volem fer, la farem amb ells i per ells. Però també cal que no oblidem i recordem i agraïm sempre a tota aquella gent que ens va ensenyar el camí amb la seva lluita per defensar els drets democràtics i la nostra democràcia. Visca Salou i visca Catalunya. Parlant de gent jove, per això he volgut acabar aquest record amb el que és la gent jove i el compromís que estan agafant pel bé del país i de la democràcia, us voldria presentar, evidentment, una noia jove, treballadora i universitària i que actualment està de portaveu de les joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya, amb vosaltres, l'Aina Rovira. Gràcies. Bona tarda a tothom. Dóna molt de gust veure una plaça com aquesta tan plena. El cert és que aquests darrers dies ens hem mobilitzat, ja sigui en actes com aquests, en concentracions, però a mi el que m'agradaria reivindicar, com bé ha dit, estic aquí representant el jovent, és el paper que estem desenvolupant, no només a les universitats, on s'han ocupat els rectorats, facultats, que serveixen ara mateix com a bases per organitzar-nos i poder decidir quines accions hem d'emprendre com a resposta a l'Estat espanyol, sinó també cal tenir molt present els joves dels instituts que, malgrat que no podran votar perquè són menors d'edat, estan sortint al carrer, també es mobilitzen, fan vagues perquè també volen decidir quin és el seu futur, perquè tampoc estan d'acord en viure en un estat opressor com és l'actual Estat espanyol. Així doncs, m'agradaria, sisplau, que els tinguessin present també amb ells. Dit això, m'agradaria que, ja que els joves estem sortint al carrer, estem defensant amb la democràcia, volem rebre el suport de tota aquesta gent que esteu sortint dia a dia
als carrers a cridar que voleu votar, que voleu la democràcia, necessitem el vostre acompanyament per fer-ho tots junts. Així doncs, us demano un últim esforç perquè ens acompanyeu a tots nosaltres per assolir la llibertat que tant estem anhelant. Llavors, dit això, per mi és un grandíssim orgull poder presentar a l'Eduardo Reyes, que ara mateix pujarà a l'escenari. Com bé sabeu, és diputat al Parlament de Catalunya i expresident de l'associació Sumaquer. Ostres, tu! Quanta gent! Bé, bona tarda. Moltíssimes gràcies a tots per ser aquí. Moltíssimes gràcies per aguantar el que esteu aguantant. Jo soy andaluz, cordobés. Cuando me invitan aquí a Salou, tengo una enorme satisfacción porque siempre estoy acompañado de mi primo Pedro y de su esposa. Y hoy además he conocido también a una sobrina nieta que no conocía. Fijaos qué grande es Cataluña, con lo pequeña que dicen que es. Y también a otra más pequeñita. Yo no sé si de verdad pensáis que puede pasar algo tan grande que no os permitan votar. Pero no hay nada más grande que vosotros. No hay nada más grande que nosotros que nos pueda permitir pasar a un colegio, votar fuera, votar en el aire, votaremos donde haga falta, porque queremos votar y eso es lo que vamos a hacer. Votar. ¿Quieres? Me han dado 8 minutitos para hablaros, ¿no? En 8 minutitos no podíamos decir ni lo más mínimo sobre este gobierno español. Necesitaríamos años y años para decir todas las putadas que nos han hecho durante tanto tiempo y hemos aguantado humildemente. Hemos estado colaborando con el resto de España y al contrario de esto hemos recibido insultos. Al contrario de esto hemos recibido menosprecio. Hemos pedido muchísimas cosas desde aquí de Cataluña, muchísimas veces, y todo ha sido no, no, no. Pues bien, el día 1 será sí, sí y sí. Eso es lo que vamos a hacer. Bueno. Entre todos los amigos que tengo en el Parlamento de Cataluña, hay uno muy especial. Todos son amigos, ¿no? Ferran Civit, que lo conocí y lo primero que le dije fue que yo no tenía ni idea de política, pero que quería colaborar con la gente de Cataluña para hacer de este un país digno. Comín, Marta y tantos amigos que tenemos en el Parlamento de Cataluña que están trabajando todos los días para hacer leyes justas ante las injustas y que viene el Tribunal Constitucional y nos dicen que no también, que no, que ellos son los que mandan, que España es esa democracia donde no permite votar, pero sí permite tener 3 barcos llenos de policías que valen 300.000 euros diarios cada uno, mientras en el aeropuerto solo tenemos 2 personas, porque no habían bastantes efectivos para hacer que la gente pudiera transitar libremente por ese aeropuerto. Un aeropuerto en el que se invierten desde España 12 millones de euros, mientras en Madrid, que no llega a hacer ni a tener la capacidad que tenemos nosotros, siendo 3 veces más grande, se invierten 315 millones de euros. Hasta ahí nos hemos dejado pisotear siempre, siempre. Nos han hecho vías de alta velocidad donde no hacen ni puñetera falta, donde todas son deficientes y presumen de que somos el segundo país del mundo con más trenes de alta velocidad. Trenes que nos cuestan 5.500 euros de mantenimiento kilómetro año. Con lo que vale eso, simplemente podíamos asistir a todas esas personas
que en Cataluña no tienen para pagar en invierno la luz y el gas, impedir que haya personas que mueran de frío. Incluso esa ley que hemos hecho nosotros en el Parlamento de Cataluña, el Tribunal Constitucional nos dijo que no. Y repito, el 1... ¿Qué coño el 1? Pasado mañana, dentro de 3 días. Ya mismo empezaremos a trabajar por ese país que queremos. Yo os diría que no soñéis con el país ideal. No soñéis con ese país ideal. Ayudadnos a construir ese país ideal. Ese país que vamos, que debemos a nuestros hijos y a nuestros nietos. Se lo debemos a ellos, por nuestros padres, porque ellos ya quisieron ese país para nosotros. Y pese a todas las calamidades que le pusieron por delante, ellos insistieron y lucharon para que nosotros tuviéramos una vida digna. ¿Vamos a permitir ahora que nuestros hijos vivan peor que nosotros? No. Diré una cosa que a veces me riñen por decirla, pero es verdad. Yo soy español, pero he dejado de ser gilipollas. Ya no quiero seguir en ese estado que va en contra de todos y cada uno de nosotros. Ahora nosotros somos ellos. ¿A por ellos? ¿A por quién? ¿A por vuestros familiares que están aquí en Cataluña, que vinieron a buscar una vida digna y que la encontraron? Porque allí habían y siguen habiendo los 4 señoritos que siguen mandando, que siguen jugando con el hambre de todos. Aquí en Cataluña, nosotros somos los dueños de nuestra hambre. Nosotros diremos que vale ganar esa libertad y por eso vamos a luchar. Y os lo digo desde el sentimiento cordobés. Me he comido la mitad de la nota que te comenté el otro día. Mirad, ¿qué pasará? Supongo que tenéis todos en la mente la pregunta de qué va a pasar el domingo. El domingo vamos a votar. Vamos a votar y vamos a votar con las manos así, limpias. Estas son nuestras armas. Nosotros tenemos la fuerza de la razón y ellos querrán tener siempre la razón por la fuerza. Pues no, señor. Somos nosotros los que vamos a ir a los colegios en masa. Y yo precisamente voy a ir desde las 7 de la mañana hasta que lleve a acompañar a la Junta Electoral las papeletas con el sí, con un abundante sí que diga que queremos hacer una república. Porque no queremos ya a Rajoy. Es que lo has hecho muy mal, tío, Rajoy, de verdad. Lo has hecho fatal. Y creo que además lo ha hecho fatal sin mala fe. Bueno, va, con un poquito de mala fe. Pero es que nos has tocado mucho los... ¿Tenemos derecho a votar, sí o no? Podemos admitir que nos digan que poner una urna, una papeleta en una urna, es antidemocrático. ¿Será en esta España, con esta democracia de mierda que tienen? Lo siento. De verdad que... Os daré un dato. Somos el 0,1 por 1000 de la población mundial. El 0,1 por 1000 de la población mundial, Cataluña. Y somos el 1 por 1000... El 1 por 1000 de la población mundial en investigación, desarrollo, tecnología y muchas cosas más. Somos una potencia. ¿Por qué nos tienen el pie en el cuello y no nos dejan desarrollar? No quieren. Porque en cuanto desarrollemos, en cuanto nosotros despeguemos, España abrirá los ojos. Y ese es el mayor favor que le vamos a hacer al resto de España. Abrirle los ojos y decirles, oye, que seguís estando bajo un régimen del 78 que viene del 36. Hace gracia oír a un tal Antonio Tejero Molina decir, como dijo hace poco esta semana,
que contra los golpistas había que ser más duros. Y lo dijo un tal Antonio Molina Tejero. Pues mire, señor Tejero, ni tenemos pistolas, ni queremos, para dar un golpe de Estado. Nosotros vamos a dar un golpe de democracia. Vamos a demostrar al resto del mundo que Cataluña es un país distinto. Es un país distinto, demócrata, social. Es un país que ayuda a todo el mundo. Es un país que tiene un poder de convocatoria increíble. Tiene un poder de convocatoria más grande que en ninguna parte del mundo. ¿Os recordáis la gran manifestación que hubo en París? Francia, un país con 80 millones de habitantes, hizo una gran manifestación y reunió 1,5 millones de personas. Cataluña, 7 millones de personas, 7 millones y medio de personas, y cada año salimos más de 1,5 millones de personas a la calle a reclamar lo que nos pertenece. Libertad, sobre todo eso, libertad, para poder decidir. Ya no lo leo. Aquellos que vinimos de fuera, aquellos que vinimos de Andalucía, de Córdoba, de Sevilla, de Murcia, de Extremadura, de Galicia, estamos aquí todos mezclados. Aquel pueblo catalán que tenía esa amabilidad, que en cuanto nosotros hablábamos castellano, ellos nos hablaban en catalán. Malditos catalanes, tenéis la culpa vosotros de que yo no vagi parlant català més aviat, eh? Estem molt orgullosos de que la llengua dels nostres fills i dels nostres nets sigui su llengua materna, la seva llengua materna, el català. Estem molt orgullosos d'això. I no n'hi ha ningú. No n'hi ha ningú que pugui dir, a pesar de que hay un chavalín que se hace fotos desnudos así, diciendo que... Incluso también ha hecho una foto de la fachada de su madre, diré el nombre, porque yo me considero libre para decir, se hizo una foto hace poco, Albert Rivera, por favor, no se te cae la cara de vergüenza, no se te cae la cara de vergüenza de poner una foto de hace 8 años de la fachada de tu madre cuando estaba llena de mierda y decir que la han pintado ahora. Los independentistas, nosotros queremos dejar de ser independentistas para ser libres. Eso es lo que queremos hacer y lo haremos el día 1 de octubre, el domingo. Votarem, votarem. Así me gusta, que tengáis esa firmeza de que vamos a votar y votaremos el domingo. Y ahí empieza el trabajo realmente de todo este gobierno de Cataluña que quiere construir un país con cal, un país normal, un país decente, un país demócrata y un país libre, independiente. Yo voy a tener ahora el placer de... Bueno, primero os voy a dar una pequeña mala noticia. Bueno, mala no, sino que a veces esperas una cosa y después es otra porque los acontecimientos se mezclan demasiado, ¿no? Estamos trabajando y trabajando muy duro. Estamos haciendo un montón de actos diarios, kilómetros y kilómetros, pero los hacemos y los hacemos muy a gusto. Hace 3 años y medio conocí a una persona que era muy modosita, muy modesta, muy, muy educada, muy... Bueno, era y lo es, ¿eh? Hizo una charla conmigo cuando yo era presidente de la asociación Súmate. Y ahora siempre digo, la que has liado, pollito, la que has liado, pollito. Rufián no podrá venir hoy. Lo lamento mucho. Si queréis, yo puedo decir 4 cosas por él, pero no tengo bastante tiempo. No tengo suficientemente tiempo. Voy a presentaros a una persona que para mí es un orgullo que esté con nosotros hoy. Ella es joven también, con un empuje tremendo. Gracias también a la juventud que se ha levantado, que ha abierto los ojos y que ha dicho que ya basta, que este no es el futuro que ellos esperan. Con todos vosotros, Marta Vilalta. ¿Me lleva el agua? Sí, tranquilo.
Molt bona tarda, Salou, molt bona tarda a tots i a totes. Estem aquí, a la plaça de la Pau, tossudament alçats, tossudament alçades, fent allò que ens van dir que no podíem fer, que era fer campanya electoral i fer actes i fer publicitat i fer campanya i penjar cartells i fer el que es fa en una campanya normal. Doncs som aquí i ja som a la recta final, pràcticament l'últim dia de campanya, ho hem anat fent i amb tota normalitat anem dient per tot arreu, per tots els racons de Catalunya, que votarem i que votarem i que votarem. Per tant, un fort aplaudiment per totes les persones mobilitzades arreu del país que estan fent possible allò que ens deien que era impossible. Un fort aplaudiment que és per vosaltres, perquè la força de tot plegat, la força d'aquest moviment, la força que ens farà guanyar aquest diumenge, és la força de tots vosaltres, és la força de la gent, és la força de la ciutadania, de tots els col·lectius d'aquest país que ja han passat de ser la revolució dels somriures, continuem somrient, però ja hem deixat de ser la revolució dels somriures per ser la revolució de la dignitat. Perquè després de tot el que ens han fet aquests últims mesos i aquestes últimes setmanes i en especial aquests últims dies, i abans recordàvem els companys que havien quedat detinguts la setmana passada, després de tot el que ens han fet, la nostra resposta ha sigut en forma de dignitat, ha sigut de seguir, de persistir, de continuar, de plantar cara, d'omplir els carrers quan feien falta, de plantar-nos davant dels departaments quan els volien escorcollar, de si ens requisaven paperetes, tornar-les a imprimir, de si ens arrencaven els cartells, tornar-los a encartellar. I això és la revolució de la dignitat i és aquesta dignitat la que ens farà guanyar diumenge a les urnes, perquè tingueu clar que votarem. De fet, aquests dies, sense anar més lluny avui mateix, estan passant coses impressionants. I per això jo crec que hem de donar-vos les gràcies, hem de donar-nos les gràcies i hem de també proclamar l'orgull com a país, l'orgull de la diversa gent que s'està mobilitzant. Abans ho deia l'Aina. Ens deien fa uns dies, fa uns mesos, fa unes setmanes, on són els joves? On són els joves? Que no veiem els joves. On són? Si han omplert Barcelona, estan fent la caputxinada del 2017, han buidat les aules, no perquè no vulguin estudiar, sinó per defensar els drets d'aquesta ciutadania i els drets d'aquest poble. Estan omplint les places, omplint els carrers, fent xerrades, imprimint, ajudant a la gent més gran, indicant-los on han d'anar a votar aquest diumenge. I avui més de 80.000 han sortit als carrers, estudiants d'institut, estudiants d'universitat. El jovent d'aquest país està liderant la revolució. El jovent d'aquest país està protagonitzant aquesta revolta democràtica perquè vol ser més que mai protagonista del futur que vindrà i del present que fem. Per tant, gràcies i orgull als joves i crec que ho hem de dir molt clar perquè on són els joves? Doncs els joves estan liderant aquesta revolució. Però també passen coses més impressionants o imatges que ens agraden, que ens fan tenir il·lusió, que ens fan tenir esperança. Hem vist l'Assemblea Pagesa l'altre dia mobilitzant-se amb tractors i avui ja hi ha el primer tractor plantat al costat de l'Ajuntament de les Borges Blanques, a les Garrigues, per defensar els col·legis electorals perquè es puguin obrir el diumenge. I sortiran els tractors que faci falta arreu del territori per defensar la terra, que també és defensar els drets. Hem vist els pagesos, hem vist els estudiants i els joves, hem vist els estibadors, els ports, també defensant la dignitat i també defensant els drets. Els estibadors també estan en aquesta lluita, i tant que sí. I ahir mateix es presentava el projecte, la iniciativa d'escoles obertes de tota la comunitat educativa d'aquest país per defensar que els col·legis electorals estiguin oberts, molts dels quals, la majoria dels quals són escoles, i si les escoles estan cada dia obertes a l'aprenentatge, al creixement personal, a la formació, a la diversitat, a la cultura, diumenge també han d'estar obertes als vots i als referèndums, i per això la comunitat educativa també lidera aquesta defensa aferrissada dels col·legis, aferrissada però cívica, alegre i festiva, també la comunitat educativa, és tot el país i per això sentim tan orgull d'aquest país i per això n'hi ha que tenen por, no som nosaltres els que tenim por, oi que no tenim por? Oi que no? Sabeu qui té por? No, el Sandro i l'Aina no, eh?
El Rajoy, sí senyor, el Rajoy té por, perquè veu amb aquesta força, veu amb aquesta mobilització tan transversal dels més joves als més grans, a tot arreu del país, des de la terra, el territori, fins a les grans ciutats, veu en aquesta gran mobilització la seva gran amenaça. La gran amenaça de que caigui el règim del 78, de que caigui aquesta oligarquia que tenen muntada, aquest estat que, com comentaven fins ara els companys i l'Eduardo, doncs, prime i posa els diners, inverteix els diners en aves que no van enlloc, o rescata les carreteres radials de Madrid, o indemnitza el castor del Florentino Pérez, i etcètera, etcètera, rescata la banca, en lloc d'invertir en les persones, i en lloc d'invertir en allò que necessitem les persones, en les solucions reals i en els problemes reals de la gent que tant ens diuen. Doncs això és el que se'ls veu amenaçats amb la força de les urnes i amb la força de la democràcia d'un poble. Per això ells senten l'amenaça i per això nosaltres, amb la nostra força, amb aquest simple gest de defensar la democràcia, d'agafar una papereta, que hi haurà paperetes, tranquils, i de posar-la dins d'una urna, que hi haurà urnes, tranquils, amb aquest simple gest som la gran esperança de poder canviar-ho tot, de tenir l'oportunitat de construir la nova república catalana. I això vol dir que a partir de diumenge, a partir de l'1 d'octubre, votant, fent aquest simple gest de omplir les urnes de vots, de dignitat, de llibertat, de justícia, tenim l'oportunitat de les oportunitats a les nostres mans. L'oportunitat de totes les oportunitats, per cadascun i vosaltres, de tots els que esteu aquí, per tothom de la ciutadania d'aquest país. L'oportunitat de les oportunitats per les dones, i tant que sí, també per les dones, perquè la República, que és nom de dona, ha de ser aquest estat que garanteixi efectivament la igualtat entre dones i homes, i no encara aquestes lleis que, tot i aprovar-se al Parlament de Catalunya, com van fer fa 2 anys, d'aprovar la llei d'igualtat efectiva entre dones i homes, el que hem vist és que també el Tribunal Constitucional aquesta llei la va suspendre. Si ni tan sols la igualtat efectiva entre dones i homes cap en aquesta Constitució espanyola en la qual estem sotmesos, què hi fem encara aquí, sota d'aquesta Constitució? Marxem-ne més ràpid, ben ràpid, i anem a redactar la nostra Constitució catalana que garanteixi la igualtat també efectiva entre dones i homes. És l'oportunitat de les oportunitats per tothom, per les dones, però també per la gent gran, per garantir aquestes pensions dignes. I mira que ens fan por també amb això, doncs només i millor estan garantides les pensions a casa nostra, en una nova república catalana, on puguem pagar i puguem invertir el que faci falta a la gent gran després d'haver treballat tota la vida i haver dedicat part dels seus esforços a contribuir al bé comú. És l'oportunitat de les oportunitats per tothom, pels autònoms, pels petits treballadors, per tenir un salari digne, per lluitar contra la precarietat en el treball. L'oportunitat de les oportunitats també i en especial pels joves, i ho dèiem, i per això, com que ho saben, lideren aquesta revolta. És l'oportunitat de les oportunitats. I això començarà l'1 d'octubre. Això començarà diumenge, votant en el referèndum. Votarem. És molt fàcil. Tot això està a les nostres mans, a les vostres mans, a les mans de la ciutadania. No depèn de res més. Sentiu-vos plenament protagonistes, sentiu-vos privilegiats i privilegiades de poder viure aquest moment malgrat tot el que ens fan. Sentiu-vos privilegiats i privilegiades perquè val la pena. No hem de fer res més que allò que ja sabem fer, que allò que hem fet 1000 vegades. Hem sortit moltes vegades l'11 de setembre, ens hem posat samarretes, i aquí en veig alguna, ens hem donat les mans, hem fet tot el que ens han dit. I sempre cívicament, pacíficament, democràticament, festivament, alegrement. No hem de fer res més que no sapiguem. Queden 3 dies, és l'esprint final, és la recta final, però tot depèn de nosaltres, de seguir fent allò que sabem fer, sortir al carrer, mobilitzar-nos davant dels col·legis des del moment en què se'ns faci la crida i haguem d'anar a defensar si fa falta, i si no, diumenge, a votar. Si defensem els nostres drets, diumenge votarem, i aquí a Salou també votarem. I si votem, guanyem. Visca la República! I ara amb tots vosaltres, un company crec que ben conegut per les terres tarragonines en general. Ell és diputat al Parlament de Catalunya i també president d'Esquerra Republicana al Camp. Amb tots vosaltres, el Ferran Civit.
Bona nit, Salou. Moltíssimes gràcies per haver vingut. No sabia si podria venir, per un motiu molt senzill. Ara tenim companys retinguts a Igualada amb paperetes. O sigui, tenir l'opció de no venir per lluitar contra aquesta Espanya que no vol ningú, o venir a defensar aquí a Salou aquesta cosa que volem tots, la República. Perquè ara mateix, com comentaven abans, vam tenir companys retinguts. Avui en tornem a tenir. Igualada, avui mateix, amb aquesta gran gincama que els hem muntat al país, aquesta gran gincama que arreu de Catalunya, des del govern, els hem muntat, anant a visitar impremtes, mitjans de comunicació, conselleries, aquesta Espanya fosca i negra que no volem per nosaltres, però que tampoc no volem pels nostres amics, familiars i parents que tenim arreu d'Espanya. Tenim aquesta opció única i històrica de viure-la, de protagonitzar-la. Ho hem fet moltíssimes vegades, hem anat a votar moltíssimes vegades, ens hem mobilitzat, ho hem fet tot. Avui estem aquí a Salou i en diuen que potser és l'acte més important i més multitudinari de tots els que s'han fet els últims anys. I això ho esteu fent vosaltres. Perquè ara podem anar a Igualada a buscar paperetes, però si sou altres les paperetes. Sou vosaltres. Que us vinguin a buscar vosaltres, que ens vinguin a buscar nosaltres. Sou vosaltres les paperetes. Sou vosaltres les paperetes, sou vosaltres les urnes. Tot Catalunya és un col·legi electoral. Tot Catalunya, que no ho veuen. Catalunya és el bastió de la democràcia a Espanya. I defensar aquest referèndum és defensar la democràcia a Espanya. Però no només pels catalans, sinó per tots i cada un dels ciutadans espanyols. Tenim l'oportunitat no només de fer un 2x1. O sigui, un 2x1 gratis, eh? Sense haver de pagar. Un, República Catalana. Però sobretot treure el color negre a Espanya. Treure d'una punyetera vegada el règim del 78. No podem oferir això, no només a nosaltres com a ciutadans catalans, sinó també a tots els ciutadans espanyols. 2x1, gratis, sisplau. El diumenge votem-ho. 2x1, 2x1. República Catalana i acabar amb el règim del 78. Democràcia i acabar amb el franquisme. Drets i llibertats i acabar amb els privilegis. És això el que oferim. Mira que és senzill, eh? I això és per nosaltres i per tothom. Pels d'aquí i pels de fora. D'una vegada per totes. Perquè avui tenim companys retinguts. En vam tenir retinguts i detinguts. Per cert, una dada curiosa que ens van dir. Tot i que ara aquí tenim la presó de Mas Enric, que és nova i més gran. Però a la presó de Travessera de les Corts, que és on van estar alguns companys, només hi ha 6 cel·les. 6 cel·les. Per tant, fem números. Ho dic perquè com que estan fent tot aquest turisme per tot Catalunya, perquè a veure, això és una cosa que no s'ha confessat, però això el Toni, que està al Consell Executiu de la Generalitat, sap que això s'ha dit. Això s'ha fet perquè coneguin Catalunya, perquè rodin per tot el país, perquè quan tornin cap a casa, encarni, me fui l'altre dia a Salou i a Vilaseca es Dolcina, que guapo que, coño, tenemos que ir. No. Vamos a ir a Ferrari Land y nos vamos a pasar teta. Hoy estamos deteniendo 4 catalanitos, pero mañana te llevo y nos vamos a parar de cojones. Estem fent això. Estem oferint el país a tota Espanya. Estem oferint aquesta gran fortalesa, aquest gran moviment pacífic, democràtic, no violent i sobretot també festiu. Perquè no em reconeixereu que hem rigut bastant, no, aquests dies? Piolín. Que proposo, per cert, proposo. El Piolín, sisplau. El vaixell del Piolín. Que no el tornin. Que se'l quedin a PortAventura amb aquell estany que tenen. Posem-lo allà, posem-lo allà perquè, sisplau, és que serà un nou lloc de pelegrinatge. Tots ens anirem a fer selfies allà. És que a més, ho sento, eh? Ja sé que aquí tenim, a PortAventura tenim una sèrie del Pájaro Loco i tots aquests. Però, sisplau, a Madrid... A Madrid, el parc que tenen, el parc Warner,
tenen el pájaro, ai, tenen el piolín, tenen el coito, tots aquests. Jo el que demano és que quan negociem actius i passius, fem l'intercanvi. Ells es queden el pájaro loco i nosaltres ens quedem el piolín. Primer premi internacional a Catalunya, ja sé que l'hem donat a moltíssima gent que s'ho mereix, però el primer premi internacional a Catalunya, piolín. Primer ambaixador de bona voluntat de Catalunya, piolín. Conseller, que si el piolín està mal, no farà una llista d'espera? Anirà directament al primer veterinari? Tenim una ocasió fantàstica i ho farem amb un somriure. Un somriure i, a més, carregats de raons. Què millor es pot anar a sortir de casa i fer això? Perquè ho sabeu, ara ho us comentava la Marta, s'ha començat la campanya Escoles Obertes. Perquè no només votarem, sinó que obrirem. Perquè obrirem i votarem. Obrirem i votarem. I si obrim i votem, guanyem. Però per això és molt important que des de demà mateix, sisplau, que tots els col·legis electorals siguin aquest bastió de la democràcia que volem. Que totes les entitats culturals, recreatives, tot el que tingueu, sisplau, que estiguin davant dels col·legis a fer festa. Teniu una nova festa major, i aquesta és la festa major de la democràcia. Tots i cada un dels col·legis, fins a les 8 del matí de diumenge, plens de gent, disfrutant, participant, perquè això és una festa cívica, això va de drets civils. Us necessitem. Perquè si no, no ho farem. Això no ho farà el govern sol. No perquè no hi hagi posat ganes i voluntat i esforç, muntant la gincama, eh? No perquè no ho haguem fet des del Parlament votant el que hem hagut de votar. No perquè des de diferents ajuntaments no hagin fet el que toque. Bueno, aquí Sandro, Salou, què? Bueno. Però com a mínim, a la gran majoria sí. Bueno, perdoneu, ara que us dic un ajuntament, una última notícia, no només la mala notícia que en tenim companys retinguts amb una impremta Igualada, sinó que continuant amb aquestes tradicions de repressió i de que tot el que ve de Catalunya en anai, us informa que des de fa pocs minuts, en lloc de tenir 948 municipis a Catalunya, que vam aprovar per cert al Parlament de Catalunya, doncs Medinyà ja no és municipi, perquè així ho decideix el Tribunal Constitucional, com moltíssimes altres coses. Però igualment a Medinyà es votarà, municipi o no municipi. O sigui, de 948 a 947, d'un estatut amb unes certes característiques, amb un estatut rebaixadet i humiliadet. De tota una sèrie de decrets i lleis aprovades al Parlament en el qual garantim l'accés sanitari a tota la ciutadania, a tota la ciutadania, nacionalitzats o no nacionalitzats, en situació legal o il·legal, però lògicament això ens impedeixen PP i Ciutadans. Que també un impost a les entitats bancàries, que curiosament els 40.000 milions d'euros que haureu posat de les vostres butxaques no es tornaran. Doncs això també és retallat. A la llei efectiva d'igualtat entre homes i dones també és retallat. Doncs bueno, anem a acabar amb aquestes tradicions de retallades. Anem a acabar d'una vegada amb aquestes tradicions de retallades. I sobretot anem a acabar amb les humiliacions. Vau veure aquests dies, aquests vídeos, que eren bastant simpàtics, d'aquest carinyo que demostra que el federalisme és possible, de a por ellos, oe, a por ellos, oe. Jo crec que això que el Toni en sap, del coneix bastants federalistes a Espanya, no? Però on coneix, a Cabassos, no en coneixes? Doncs clar, quan veuen això, curiosament no diuen res. Jo que es demano davant d'això, sisplau, que si ells diuen a por ellos, oe, sisplau, a les urnes, oe, a les urnes, oe, a les urnes, oe, i a les urnes guanyarem. Dit això, ja per acabar, un toque presentar el Toni Comín. Jo podria explicar moltes cosetes, que és molt bona persona, que té molta sort que el seu home encara no l'hagi abandonat i de la seva filla tampoc, perquè arriba a les tantes de casa. Jo crec que s'ho mereix, eh? El seu home és un bon partit. La seva filla encara és petita, per tant, no és molt guapa i molt trempada. Doncs explicaré una coseta. El que estem fent ara aquí, sabeu que segons alguns això és il·legal. Per tant, aquí estem fent un acte clandestí, però bueno, a mi em dóna un morbo fer aquest acte clandestí. Suposo que vosaltres també que sí. Allò que és una cosa que és il·legal, però saps que és justa i dius... Fantàstic, fantàstic, és allò que t'ho demana el cos. Doncs hi ha una persona que per fer això mateix va estar empresonada 26 anys a Robben Island. Aquesta persona es deia Nelson Mandela.
I ara em direu que té a veure Nelson Mandela amb el Toni Comín. Doncs el Toni Comín és molt amic de la família Mandela, va ser molt amic del Nelson i sobretot molt amic de la seva vida, la Graça Machel. Per tant, jo us demano que no només anem el diumenge a les urnes, sinó que, sisplau, 7,5 milions de Nelson Mandela davant de totes i cada una de les urnes de Catalunya. Som Catalunya Mandela. Endavant! Escolteu, amb companys de viatge com vosaltres, com la Marta, com l'Eduardo, com el Ferran, com no podem estar lo contents que estem? Estem tan contents, i això és un dels símptomes de que sabem que estem guanyant nosaltres, i ells estan tan enrabiats i tan rabiosos, i això és un dels símptomes de que ells saben que estan perdent, però com no hauríem d'estar, com no hauríem d'estar contents? Escolteu, deia la Marta al principi, la Marta deia... Ens van dir que no faríem campanya electoral. Van dir, vostès no faran campanya electoral perquè aquí nosaltres, amb la força de la policia, impedirem que vostès facin campanya electoral. I jo estic rebentat. No puc més, perquè anem a dos mítings diaris. No volem que acabi, eh? O sigui, continuaríem tota la vida, però és que volem votar. O sigui, ens passaríem tota la vida fent mítings, actes, perquè és una preciositat, és una meravella veure'ns junts fent aquesta història que estem fent, però ara ja tenim que és que ens votem a sobre, diguem. Per tant, com que ens votem a sobre, només és per això que no volem seguir fent campanya, perquè volem votar el diumenge. I estem fent història. Estem fent història, ho hem dit tantes vegades en tantes campanyes, però és que aquesta vegada és que és la bona. Hi ha generacions... i generacions de catalanes i de catalans i d'espanyols que somiarien viure el que estem vivint nosaltres. El moment és complicat. Hem tingut setmanes difícils. Tenim disgustos com això d'Igualada, la detenció dels companys i amics que van estar detinguts. Presos polítics a Espanya l'any 2017. Durant 3 dies vam tenir presos polítics a Espanya. És una cosa que no ens la podíem ni imaginar. Per voler votar. I la història que estem fent és un privilegi. És a dir, passem dificultats, passarem dificultats els propers dies, perquè tot indica que el dia 2 la Guàrdia Civil encara no haurà entès que se n'ha d'anar. Ho acabarà entenent i s'acabarà anant. Però el dia 2 potser encara no haurà entès. Per tant, venen dies complicats. Però tot i les dificultats, som tan conscients de que som uns absoluts privilegiats que viure aquell moment és un privilegi que generacions i generacions de catalans i catalanes, de ciutadans d'aquest país, haguessin somiat poder-lo viure, que, si us plau, tinguem aquesta consciència. Tinguem aquesta consciència del privilegi extraordinari, l'agraïment, hem d'estar agraïts als déus de poder viure i ser protagonistes d'aquest moment, i ser els artífecs del que estem fent, que és l'acte de democràcia, d'autoafirmació, d'autodeterminació, d'afirmació de la llibertat més definitiu que hagi pogut fer aquest país al llarg dels últims segles. Escolteu, si aquest acte l'haguéssim fet fa 10 dies, doncs segurament jo hagués començat aquesta conversa dient-vos que estem a favor de la independència perquè volem un país més lliure, un país més just, un país amb més igualtat d'oportunitats, perquè volem estar entre els països del món que tenen els millors estats del benestar, o millor que els seus fins i tot, i no volem seguir entre aquest grup de països que tenen estats del benestar de pacotilla, de tercera, de quarta, que volem garantir els drets socials en sèrio, volem garantir el dret a la salut, el dret a l'educació, el dret a una pensió digna, el dret a un treball digne, el dret a un habitatge digne, ho volem garantir en sèrio, i que ja sabem que mentre seguim a Espanya això serà impossible. I us hagués dit segurament que això no va de catalans i castellans, no va de catalans i castellans, això no va de nacionalisme, al revés, això va de que estem farts del seu nacionalisme, que no podem més del nacionalisme espanyol, prou, i per rebuig del nacionalisme identitari espanyol, identitari i autoritari, ens en volem anar, que per tant això no va d'on hem nascut ni de quina llengua parlem, això va de tots. Volem fer-ho junts, els que hem nascut aquí, els que han nascut a Espanya, els que han nascut a fora d'Espanya, que això ho fem junts, que això no va d'identitats, que això va de drets, i sobretot va de drets socials. Us hagués dit tot això, i que ens estem jugant al futur social, al futur econòmic, al futur cultural, ens estem jugant al progrés d'aquest país.
us hagués dit tot això, que tot això segueix sent veritat. Per cert, també us hagués dit que se'm fa quasi incomprensible, jo ara hi penso molt i penso, no entenc, em costa molt, no he estudiat teologia, però em diuen que el misteri de la Santíssima Trinitat és molt difícil d'entendre. Llavors, hi ha una cosa que em sembla encara més difícil d'entendre que el misteri de la Santíssima Trinitat, que és ser d'esquerres l'any 2017 a Catalunya i no haver-se fet independentista. Se'm fa incomprensible com a una persona d'esquerres que està pel progrés social i per la justícia social no veu que la República és una oportunitat absolutament única, insuperable, irrenunciable, si realment el que t'importa és la justícia social. No ho puc entendre, jo no dono més de si, diguem. Per tant, que m'ho expliquin i m'ho expliquen, i com més m'ho expliquen, menys s'entén. Perquè jo crec que no ho entenen ni ells. Aquells que diuen que són d'esquerres i no són independentistes, cada vegada es fan un garbuix més gran. El nostre s'entén molt bé. El nostre s'entén facilíssim. I també us hagués dit, si haguéssim fet aquell acte fa 10 dies, una cosa en la que han insistit tots ells. I han explicat fabulosament bé. Que és que això que fem aquí no només és un acte d'amor a Catalunya, és un acte d'amor a Espanya. Perquè ells necessiten la República tant o més que nosaltres. La seva República la necessiten, però no la faran mai de mai de mai de mai si nosaltres no fem primer la nostra. I ells necessiten un procés constituent perquè ja es veu que Espanya s'ha de reinventar de dalt a baix. S'ha de reinventar a nivell polític, institucional, econòmic, social, tot. I necessiten un procés constituent, com el pa que es mengen. Però no el faran mai si nosaltres no fem el nostre. Per tant, el nostre procés constituent és la clau del seu procés constituent. Perquè, de fet, la casta, la famosa casta, és igual de dramàtica per la societat catalana que per les classes mitges i populars i treballadores espanyoles. L'Espanya que estimem, l'Espanya de les classes populars, de les classes treballadores, de les classes mitjanes, és una Espanya que està igual de matxacada per la casta, en formes diferents, en forma de subdesenvolupament industrial, en forma de moltes coses, que ara no tenim temps d'explicar, que nosaltres. És la mateixa èlit la que ens té a nosaltres, extorsionats fiscalment i amb ells subdesenvolupats econòmicament. Perquè és l'esquema que li convé a aquesta èlit, el subdesenvolupament econòmic del sud i l'extorsió fiscal de Catalunya. És la mateixa èlit. Per tant, no us deixeu dir que el que estem fent és una ruptura amb Espanya, perquè el que és una ruptura amb Espanya és no ser independentista. I no us deixeu dir que no som fraterns amb Espanya, perquè el que és ser antifratern és no ser independentista. I estar avui amb la independència de Catalunya és un acte de fraternitat amb la resta d'Espanya. I tant que sí. És malo per Espanya la independència? Sí, claro, per el barri de Salamanca és mala. Però no per les classes mitjanes, les classes treballadores i les classes populars espanyoles. Clar que no. Clar que no. Ho necessiten tant o més que nosaltres. Però tot això és el que us hagués dit si haguéssim fet l'acte fa 10 dies, que ja veieu que us ho he dit igualment, eh? Perquè des de fa 10 dies, des de fa 15 dies, han passat coses molt grosses. Han passat coses que alguns podien preveure que acabarien passant, però que ho tinguessin previst no vol dir que no siguin molt grosses. Grossíssimes. Tan grosses que ho ha vist tot el món. I què és el que ha passat? Que aquest país ha fet una regressió a l'any 73, a l'any 72, a l'any 71. Aquest país ha tornat de cop al tardofranquisme. Amb un agravant, amb un agreujant. Ho ha fet amb l'assentiment i la complicitat d'un partit que es diu d'esquerres, que es diu PSOE. El PSOE ha callat quan en aquest país s'han vulnerat drets fonamentals, el dret a la llibertat d'expressió, el dret de reunió, el dret a la representació política. S'han fet detencions arbitràries de gent per les seves idees polítiques, s'han tret a mitjans de comunicació, s'ha acusat de sedició a gent que es manifesta pel carrer. Estem al nou franquisme. El franquisme s'ha tret la careta i el franquisme ha tornat a casa nostra. Això és el que ha passat. I és clar, si la qüestió ja no va d'independència sí o independència no, si ja no va d'això o no va només d'això, i ara va de democràcia contra autoritarisme, i ara va de llibertats contra franquisme, i ara va d'estat de dret contra feixisme, si va d'això segon, que és del que va, perquè ho estem veient, perquè ho està veient tot el món,
L'equidistància no és legítima ni possible, perquè quan el debat és sobre la independència, tu pots estar a favor de la independència i et pots semblar raro no ser-ho, però has d'admetre que és legítim no ser independentista. I fins i tot hem d'admetre que és legítim no voler definir-se, i ni sí ni no, i quedar-se més que mi, i fer de Ponç Pilat, i dir aquest debat no m'interessa, que diràs, doncs quina pena que no t'interessi aquest debat. Però escolta, jo ho respecto. Però quan el debat va de repressió, quan va de reprimits i de repressors, el que diu que és equidistant està col·laborant amb els repressors. Oh, i tant que sí! Oh, i tant que sí! Els hi està fent fàcil la seva feina de reprimir. El que calla, el que no denuncia, el que no surt a manifestar-se quan hi ha uns companys detinguts, el que no ve a la cruïlla de Gran Via amb Rambla Catalunya mentre els nostres companys estan sent escorcollats, és còmplice dels escorcolls, és còmplice de la repressió. I en aquest país hi ha partits que es diuen d'esquerres que van callar. Van callar. I sí, ens en recordarem tota la vida. Tota la vida. Es pot ser demòcrata i callar davant de la vulneració dels drets civils més fonamentals? Es pot ser demòcrata i mirar cap a un altre cantó quan el govern es comporta com a l'època del franquisme? Quan el fiscal general se salta tota la seva pròpia legislació per assetjar mig país? Es pot callar? No es pot callar. Si ets demòcrata, ho denuncies. I es pot ser d'esquerres i no ser demòcrata? No es pot ser. Per tant, no els comptarem mai més en el grup de l'esquerra catalana. Mai més. No ho són. Són unionistes. Són de l'espanyolisme identitari. Però no són d'esquerres. Jo aquests dies parlo molt amb la meva mare, perdoneu, perquè en els mítings ara em dedico a compartir intimitats, com que estem en família i en petit comitè, com que avui som poquets, com que Salou, això d'avui és lo normal, quants sou, És impressionant, I ara ja els focus no em deixen veure al final, però és impressionant veure aquesta gentada a Salou. I els que sou d'aquí ho sabeu, i sabeu que fer un acte com aquest és històric. Doncs ara que estem en família i que som poquets, us deia, una confidència. Jo parlo amb la meva mare. La meva mare va ser una persona molt implicada en la lluita antifranquista, acompanyant el meu pare, que era un dirigent del PSUC, que era el gran partit de la lluita per la democràcia, i des de fa uns dies parlo molt amb ella. És més, des de fa uns dies ella té moltes ganes de parlar molt amb mi, més que mai. I em diu, fill meu, és emocionant. Fill meu, endavant. Fill meu, som-hi. Perquè sou els hereus del teu pare, de la seva gent, de la gent del SUC, de la gent de la lluita antifranquista, de tots els que es van mobilitzar per la democràcia, perquè és la mateixa lluita, exacta, idèntica. És la mateixa lluita per les llibertats. Estem a la lluita per les llibertats. I els adversaris són els mateixos que vam tenir nosaltres. I per tant, quan jo sento això, i penso en la generació que us veu mobilitzar, i veu lluitar, i veu aguantar, i us veu arriscar, i veu molts de vosaltres córrer riscos més grans que els nostres, perquè ara ens reprimeixen, però la capacitat de repressió que tenen ara, per sort, és una mica més limitada. És molt bèstia, Però no tan bèstia com llavors. Llavors era encara molt més bèstia. I quan jo sento la meva mare, em ve un sentiment molt clar. Volem estar a l'alçada d'ells. Tenim l'obligació d'estar a l'alçada d'ells, perquè ells van córrer riscos molt més grans. Perquè en aquell moment vosaltres, que ja hi éreu molts de vosaltres, veu córrer riscos molt més grans. I si vosaltres veu portar la democràcia a Espanya, perquè la democràcia a Espanya no la va portar la biologia d'un dictador que es va morir al llit, perquè si no hagués sigut per les mobilitzacions ciutadanes i per les forces per la democràcia, el règim hagués perviscut a la mort del dictador i la democràcia la va dur la gent, si no fos perquè vosaltres us veu mobilitzar, no haguéssim tingut democràcia, no estarem a la vostra alçada? No estarem a la seva alçada? No estarem a l'alçada d'aquella generació que se la va jugar? Sí, ens han ensenyat que hi ha causes per les quals val la pena córrer riscos. Hi ha causes a la vida per les quals val la pena córrer riscos i per això estem disposats a córrer-los i per això no tenim por. Perquè tenim un exemple, que és el d'ells, i ells van vèncer la por, van superar la por i van guanyar. I nosaltres volem estar a l'alçada dels que ens van portar la mica de democràcia que hem tingut fins ara. I tant. I alguns van anar a la presó. I què? Ens han ensenyat a estar disposats a anar a la presó. Això és el que ens han ensenyat. A estar disposats a anar a la presó perquè la causa s'ho val. Perquè és la causa de la llibertat i de l'autodeterminació. I aquesta causa val tots els sacrificis. Ens estem jugant les properes dècades.
Ens estem jugant els propers 50 anys d'aquest país i ens l'estem jugant ara. I per això no tenim por de pagar el preu que calgui, perquè sempre serà un preu molt més petit que el preu que pagaríem si ara no aguantem. Sempre serà un preu molt més petit que el preu que pagaríem si ara no guanyem. I per això guanyarem. Votarem, votarem, obrirem. I també obrirem els CAPs, obrirem els centres de salut que convingui. Escolteu, la mare, la filla i acabo, la filla. Algú em va dir, pocs dies abans de signar el decret de convocatòria al referèndum, que és d'aquells privilegis que un ha tingut a la vida que no te'l mereixes, perquè dius, és que hi ha molts que se'l mereixen molt més aquest privilegi, però al final les circumstàncies fa que et trobis tu signant allà. Dius, quin privilegi, i ho fas amb aquella emoció de saber que estàs representant el somni de milers i centenars i milions de catalans. Però pocs dies abans algú em va dir, escolta, però tu ja has calculat bé, perquè és clar, si signes aquest referèndum, llavors la convocatòria, potser, escolta, els riscos que correreu, perquè és clar, els consellers us la jugueu, i llavors, clar, la teva filla, pobra, la teva filla, ella, pobreta, no en té la culpa, perquè, clar, després ella pot ser la víctima de que tu... Ja ho has calculat bé, això? I aquesta conversa, a la que jo no vaig fer excessiu cas, em va portar, en el moment de signar, a tenir una reacció que va ser instintiva, que va ser agafar el mòbil i posar la seva foto. I signar mirant la foto de la meva filla. Ventades que li agafen amb un. Perquè ho fem per ells. Perquè no només no se'n passaria pel cap no estar fent el que estem fent en aquests moments, sinó que no li podria mirar la cara a la meva filla si no hagués anat i hagués signat. I si no estiguéssim tots en aquesta guerra, no podríem mirar la cara dels nostres fills perquè ho fem per ells, i és per ells. I si ara no estiguéssim valents com estem, no estaríem sent els pares que ells mereixen. I és per aquesta raó que nosaltres estem fent tot el que estem fent. I és per aquesta raó que nosaltres no tenim por. I és per aquesta raó que nosaltres assumim tots els riscos que convinguin pels nostres fills i per l'exemple dels nostres pares. Escolteu, jo vull que tingueu clara una idea que és, jo diria, la clau de tot. Primer, abans d'acabar, deixeu que us expliqui una cosa, se m'havia anat del cap, que l'explico sempre, perquè és que si no encara ens acabaran fent dubtar. La repressió la justifiquen amb que el que estem fent és il·legal. Oi que la justifiquen dient que el que estem fent és il·legal? Molt bé. Escolteu, el que estem fent no només és just, sinó que és perfectament legal per diverses raons que ara us diré molt ràpidament. La primera és que el dret a l'autodeterminació està per sobre dels ordenaments jurídics constitucionals. Està per sobre, però és que això ho diuen tractats internacionals que Espanya ha signat, on es diu exactament això. Per tant, qui té un problema és Espanya, que signa tractats que reconeixen que el dret a l'autodeterminació està per sobre i després interpreta la Constitució negant aquest dret a l'autodeterminació. Però hi ha una altra idea que és encara més important, que aquests dies jo estic anant molt a teles i ràdios espanyoles i es foten histèrics. I com que es foten histèrics, vol dir que aquest argument és perfecte. Es foten histèrics. Escolti, el pacte constitucional, com el seu nom indica, és un pacte. I el pacte vol dir que hi ha dos parts que han pactat. I si una de les dues parts un dia fa trampa, l'altra part té dret a donar el pacte per trencat. I això és exactament el que va passar l'any 2010 en aquest país. Un grup d'extremistes radicales, que diu el Rajoy un cop a la setmana, hi ha una frase que la diu un cop a la setmana perquè jo vaig apuntant i vaig fent palito, palito, palito. La frase diu, un grup d'extremistes radicales pretende dinamitar unilateralmente la Constitución española. Jo dic, aquesta frase està molt bé, l'únic que li falla el temps verbal. Un grup d'extremistes radicales dinamitó unilateralmente la Constitución española. Ells se la van carregar l'any 2010. Amb la sentència del Tribunal Constitucional van fer saltar pels aires el pacte constitucional. Perquè van fer trampes. Perquè van fer trampes. La Constitució ja estava una mica desmilloradeta. Ja estava, no feia gaire bona cara, però la van matar. La van matar totalment, perquè l'àrbit es va posar la samarreta de l'equip contrari. I no només no va pitar les faltes de l'equip contrari, sinó que es va posar a fer faltes i a donar patades. Per tant, el pacte constitucional va morir.
A Espanya no hi ha Constitució des de l'any 2010, tingueu-ho clar, però perquè se la van carregar ells, no nosaltres, se la van carregar ells. I per tant, en nom de quina Constitució ens estan dient avui que el que volem fer és il·legal? En nom d'una Constitució que es van carregar ells? Valga'm Déu, per favor, el nivell de cara dura de la dreta espanyola només la pot tenir una dreta com la nostra. A més, el Tribunal Constitucional no existeix. El Tribunal Constitucional, escolta, el Tribunal Constitucional no existeix. Això també els hi costa d'entendre, però ja ho acabaran veient. Perquè una institució com el Tribunal Constitucional depèn del que es diu la seva legitimitat d'exercici. Les institucions tenen legitimitat d'origen i d'exercici, que vol dir que han de fer la seva feina tal i com està previst que la facin. I quan no la fan, tal i com està previst, desapareixen com a institució. Què és el que li ha passat al Tribunal Constitucional des de l'any 2010? No hi ha Tribunal Constitucional a Catalunya perquè no li reconeixem la seva legitimitat d'exercici, perquè no ha sigut capaç de ser equidistant, ni neutral, ni imparcial. Per tant, el problema, i ells, quan els dius això, es queden sense relat, ve del fet que ells es van carregar la Constitució i el Tribunal Constitucional. I fa 7 anys que els hi diem. I els hi vam dir el 2010. Els hi vam dir immediatament, perquè aquest país se'n va donar immediatament d'això. I després els hi hem anat dient cada 11 de setembre, milions de persones, i no ho senten, ja ho he dit, estic mirant a veure amb la Societat Catalana d'Otorrinologia, a veure si podem enviar una legió d'otorrinos al Congrés dels Diputats, a veure si d'una vegada escolten. Però diu que no n'hi ha prou, diu que també haurem d'enviar oftalmòlegs, perquè diu que a més de sordos són cegos. I ara em diuen que amb això no fem prou, que haurem d'enviar psiquiatres, perquè més de sordos i cegos són... Bueno, ja m'ho entenc. Deixem-ho aquí. Sabeu qui seran els otorrinos? Sabeu qui seran els oftalmòlegs? Sabeu qui seran els psiquiatres? Que de sobte els hi obligarà a obrir els ulls i les orelles i la ment en aquesta gent? Vosaltres. Nosaltres, un país sencer mobilitzat. Un país sencer que el dia 1 votarà de manera massiva, però el dia 2 seguirà mobilitzat de manera permanent, perquè això va d'una mobilització permanent. I acabo dient-vos el que us deia que volia dir per acabar, que és que l'exemple de la mare, la foto de la filla i el govern... Estem molt ferms, molt bé, això està molt bé. El govern és valent, faltaria més, som els vostres encarregats i per tant hem de fer el que ens demaneu, som els vostres encarregats. El govern és l'encarregat. En aquesta funció dius l'encarregat i sortim els consellers i el president. Els protagonistes sou vosaltres, però jo vull que tingueu clar què vol dir que vosaltres sou els protagonistes. Vol dir que la nostra valentia, que és bàsica, és important, faltaria més que ara falléssim, és que no tenim dret a fer-ho, faltaria més que ara no estiguéssim aguantant. És emocionant aquests dies anar pel carrer perquè tothom ens diu gràcies, estem admirats, quin orgull, no crec que hi hagi un govern al món que es pugui sentir en aquests moments més arropat i més acompanyat pel seu poble. No existeix. És el govern del món que en aquests moments està més arropat i més acompanyat pel seu poble. No existeix al món un govern més ben acompanyat i més arropat. No existeix, us ho dic jo, no existeix. Però tot això, sent important, no és el més important perquè de la nostra valentia no és del que té por el senyor Rajoy. No és d'això del que té por. Perquè aquesta ell sabria com resoldre-la, amb el piolín, diguem. No? Passen i ens tanquen allà en el parc de la Warner Bros i ens té això que ens demana 8 anys o 15 o 25, ja m'he perdut perquè va pujant, i en allà. I, bueno, sabeu de qui té por? De la valentia d'aquells dels quals no sap el nom. Del govern sap els noms i els cognoms. I és el que surt, més o menys, hem sortit als mitjans. I d'aquests no té por. Té por de la valentia dels anònims, de la valentia dels humils. Del que té por el senyor Rajoy, la senyora Soraya, la senyora Cospedal, és de vosaltres, perquè sap que porteu anys mobilitzats i sap que vosaltres podeu fer el que vau fer el dimecres al matí, que és sortir massivament i ocupar una cruïlla de la Rambla Catalunya amb Gran Via que va fer que el jutge no s'atrevís a posar-los en presó preventiva, perquè si no haguéssiu fet això, segurament avui estarien tancats. I veu guanyar a un jutge que no mereix el nom de jutge. I té por d'això. Té por de centenars de milers de persones, dels quals no saben els noms i els cognoms, organitzades.
Té por de milions de persones amb mobilització permanent. D'això és del que té por. Té por dels estibadors, té por dels bombers, té por dels estudiants, té por dels mestres, té por d'això, d'un país sencer, perquè això és una arma invencible. Això és una arma invencible. No hi ha repressió que valgui l'any 2017, en l'era dels mòbils, que els estarem filmant tot el dia 1, un a un, tots els... El que no saben els guàrdies civils és que mai a la vida hauran protagonitzat tants vídeos en tota la seva vida com l'1 d'octubre, perquè cadascun d'ells serà protagonista de desenes i desenes i desenes de vídeos. Per tant, igual ens agafen carinyo perquè el narcisisme els hi alimentarem aquell dia. No? A l'era dels mòbils i de les comunicacions immediates a nivell global, no hi ha repressió que pugui aturar un país tossudament alçat. No hi és, no poden, i només depenem de nosaltres, de que resistim. La paraula és obrir, la paraula és votar, però la paraula és resistir, perquè si resistim i estem organitzats i mobilitzats de manera permanent, la victòria és nostra. I els que tenim la convicció de que guanyarem, és perquè sabem que vosaltres sou aquesta arma invencible i n'heu de ser conscients. L'arma invencible, el govern, està molt bé que ens abraceu i ens agrada molt que ho feu, però molt més important que abraçar el govern és no defallir en la mobilització. Això és molt més important. Totes les energies a resistir, totes les energies a perseverar. Són mesos complicats, però si durant aquests mesos resistim i perseverem, la victòria és nostra. I jo acabo aquests dies, els actes, dient, si fem això guanyarem, però crec que la notícia és encara molt més important. Com que tot això ja ho estem fent, ja estem guanyant. Visca Catalunya! Transitant per el carrer.